Així? Una mica més? Sí, pots una mica més? Aquí. Vale, aviam, ja passo. Mare meva. Quina home que ja volia tenir. Un moment. Quina vés. I ara un segon que n'hi ha un altre. És una mica més alt, aquest de darrere. Llavors aquest passarem més còmode. Ja està. Baixa el cap, segons? Jaume, baixa el cap. Sí, no, aquí no toques. No, no pateixis. No, no, jo no toco, no. No, aquí no. Aquí no toqueu, no toqueu. Bueno, els, no, no toqueu. Els caps d'això, sí. Quina passada. Vale. Llavors, què passa? Déu-n'hi-do, eh? Perquè, clar, el que passa amb el dipòsit és que això té forma de L, vale? És una L així, partida l'oro, aquest canal que estem veient ara, en 6. És a dir, 3 estan en horitzontal i 3 estan en vertical. Llavors hem començat aquí baix, hem pujat i hem travessat. Això que travessem al final són comunicacions del propi dipòsit, és a dir, només n'és un, però clar, penseu que el sostre pesa molt, perquè és el patidermes. Llavors, si no fem columnes al mig, és que s'ensorra tot, val? Llavors, per això tenim això d'aquí. Llavors, el nivell real de l'aigua d'aquest dipòsit era això que tenim aquí.